Passo una volta la parola a Carmelo, io lo chiedo. Gràcies. Un agraïment també sentit i sincer en nom de l'editorial, en nom de Pagès, per acollir-nos novament. Presidenta d'Òmnium del Tarragonès, Rosa Maria, gràcies també sempre per la complicitat. Vicepresident Carles Rovira, que no té mai no quan de bons llibres es tracta. Autor, tan benvolgut. Tan benvolguts també, editor Pagès, i tots vostès, senyor Cabisbe, i ja deien que ens tornem a retrobar amb motiu d'un llibre. Quan el professor Batista va començar a publicar al diari Ara aquests escrits sobre resistència antifranquista, i vaig contactar per preguntar-li si tenia intenció d'aplegar-los en un llibre. Però no només si tenia intenció d'aplegar-los en un llibre, aquests escrits, sinó també si tenia editor. Quan la sèrie El diari Ara es va tancar, la va ampliar i ens va confiar l'original que deia l'alcalde per a l'Argent Viu de Pagès Editors. En memòria de la resistència antifranquista s'hi estrena Antoni Batista a Pagès Editors. I vostès convindran a mi que en format llibre aquest periodisme de la vivència, tal com ell defineix aquestes seves proses, és més còmode per al lector que no pas la periodicitat del diari. Però sobre aquesta temàtica, aquest no és el primer llibre de l'autor. Aquest és el setè llibre del professor Batista. Antoni Batista, la resistència antifranquista, la va viure com a militant, l'ha analitzada com a acadèmic i l'ha explicada com a periodista. Això vol dir que n'és una autoritat en el tema del llibre que avui ens té aquí. Tots els llibres convindran a mi que tenen una causa. Què és la causa d'aquest llibre de què ens parlarà el vicepresident Carles Rovira i l'autor? Però deixin-me dir a mi, només per acabar, que una de les moltes raons per les quals aquest llibre es fa recomanar és pel rigor que aporta en la informació. Després de tenir accés als arxius de Via Laietana, Antoni Batista contrasta què diuen els informes policials amb la vivència dels que en són protagonistes. Un d'ells, per exemple, Salvador Espriu, amb qui, a partir d'aquelles converses, en neix una relació intensa. Ja que parlem d'Espriu, en ve a tomb un fragment del Parlament final de l'Altíssim, la primera història d'Esther, quan diu: eviteu el màxim crim, el pecat de la guerra entre germans. Penseu que el mirall de la veritat s'esmicolà l'origen en fragments petitíssims i cadascun dels trossos recull el mateix una engruna d'autèntica llum. Aquest és un llibre que explica què els va passar a aquells molts que lluitaven a favor de les llibertats polítiques i nacionals, però ho explica també per guardar-me de memòria. Per aquest llibre hi faig meus els versos de Foix de Sarrià: passeu-hi a través i se us farà tot clar. Moltes gràcies. Gràcies, doctor.